get to the top. I'm so Becky from the block, girl. Always had a little, but I wanna lie. No matter where I go, I know where I came from. I won't stop till I get to the top. I'm so Becky from the block. Always had a little, but I wanna lie. No matter where I go, I know where I came from. It's your boy Samuel LG coming through with my little sister Becky D in the hood. All the way from West Africa to Inglewood, switching up the style, baby, like you know we should. Live on the other side of the world, where we be exporting all the diamonds and pearls. Home to all the dark-skinned beautiful girls who I wanna give a shout out to in this verse. Since I was a kid, I've been dreaming of a Grammy. This is the remix. Bling, bling. Daddy Yankee, you know. Un fuerte aplaudiment. Tenim una mica de centrat ara, dibuixant. És interessant, no? Esto es pa' que te vaya. Qué lindo, qué lindo, qué lindo. Vale. Prende la planta, se planta. Hilo, la planta, se planta. Hilo. Aquí paquete, aquí.
tots els balls anaran dedicats a la Leslie i al Christian, que avui no han pogut ser amb nosaltres aquí. Un fort aplaudiment per ells també. Moltes gràcies. Ara faran un... Si treu un 4 estamos, si torna a començar. Aquí! Ves corrent, corre aquí! No, porque ahora no pueden pasar ahí. Aquí, aquí. ¡Mamá, lo vuelvo a ganar! Es que sabes que Regidor de Barris i Turisme, que hem canviat de barris, i en nom de la Federació d'Associacions de Vins de Manresa, el Faustí Fígols. Començarem pel tercer premi de fotografia, que ha estat, són d'aquelles fotografies que estan allà. El tercer premi de fotografia per la fotografia cel i fusta és per Clara Casals. No sé si està avui per aquí. Clara Casals. Per la fotografia titulada Seguim pujant, Helena Rescalvo Ramos. No sé si hi ha aquí també l'Helena o algun representant familiar. Continuem. Anirem pel primer premi. Primer premi de fotografia per la fotografia titulada Pistil, Berta Ruiz Encina. No sé si tenim aquí la Berta Ruiz, si som tan afortunats de tenir-la. Bueno, això sí que serà una entrega de premis fàcils, No us queixareu, no estem treballant ràpid. I es diu Jordi, pot pujar. Sí? Tenim afortunat? Molt bé. Com a regal del... Felicitats pel premi. Tenim un llibre CD, cortesia de l'Ajuntament de Manresa, amb aquest aigua-llum. Tenim la seva mestra. Molt bé, doncs, que pugi la mestra. I moltes gràcies a la Renaixença per participar. Molt bé. Molt bé, doncs, anem cap aquí. CD llibre. Ja. Molt bé. Ja li donaràs a la teva companya, la Violeta Garcia. Molt bé, doncs, merci. Anem pel segon premi. És per un dibuix de l'escola Oms i de Prat. És per Gorka Albiol. Recompensa aquí. Molt bé. Tenim aquest joc de taula de Manresa i aquest CD llibre amb amb músiques també. Moltes gràcies. No val per gran cosa, se'n va en un instant com es fonen les roses. M'havien dit que el temps corre i no és més que un malson, que aquesta tristesa és el seu gran tresor. M'havien dit que els dibuixos que van fer la sorra no són eterns, se'n van amb les ones, i sé que per molt que m'arrenqui la pell serem un record que es perd amb el vent. Però hi ha algú que em va dir que encara ets aquí. Hi ha algú que em va dir que els parles de mi i no sé què pensar. Que el destí es burla de tot, que mai dona res i ens veu com un joc, que el poder ser feliç ho tenim a l'abast, però s'escola entre els dits quan te n'has adonat. Però hi ha algú que em va dir que encara ets
aquí hi ha algú que em va dir que els parles de mi i no sé què pensar. Qui va ser que em va dir que encara m'estimes? No ho puc recordar. Acabava la nit, el seu rostre és confús, sento encara la veu. I l'estima és secret, no diguis mai que t'ho he dit. Hi ha algú que em va dir que encara ets aquí. Hi ha algú que em va dir que els parles de mi i no sé què pensar. No sé què pensar i no sé què pensar i no sé què pensar. M'havien dit que la vida no val per gran cosa, se'n va en un instant com es fonen les roses. M'havien dit que el temps corre i no és més que un malson, que aquesta tristesa és el seu gran tresor. Moltes gràcies. Gràcies.